Ya breument, quatre notificacions d'informació i que no s'han fet llistes preventivament a la novella. En la primera volia moltes gràcies per venir en aquesta exposició, en la primera exposició de fotografia, i donar les gràcies al Ajuntament de Senyoret, a Mateu, a Rafaela i a Pep de Saber Tècnics, i l'altre per mostrar les fotografies. I dir-vos simplement que el que ha dit el Mateu són 20 fotografies d'una selecció de 20 i pico, ha estat molt complicat, ha donat prioritat a la imatge i moltes hores d'observació. Són 6 anys recopilant imatges i de les quals tenim una petita selecció de fotografies. Totes les fotografies estan fetes en situació natural, no hi ha cap fotografia que estigui manipulada ni estigui trucada. Són moltes hores d'observació i moltes vegades no pot ser cap imatge, o sigui, no pot gràcies a cap imatge, però el que m'agradaria és que valoreu les hores de feina, l'observació de això de tenir, està fet en part natural de les conferències i un concret sense vida. Moltes gràcies per assistir avui a aquesta exposició. Gràcies. Gracias.